Joan Vidal es mira l'anell uns moments. És el de Compromís. Fa ara 3 anys, quan va demanar a la Glòria que es casessi. I ella va fer allò tan idiota que fa sempre, enrotxar-s'hi i baixar la vista com si fos una nena innocent. Hi ha dones que els creuen més femenines si es fingeixen ingènues i que ignoren del tot la naturalitat. Li fa una ràbia aquest comportament, això que la Glòria és llarga com una guineu i que quan ell va, ella ja ha tornat 3 vegades. Ara que la té ben calada. És toveta i fa aquella veueta, però el control dels diners els té totalment, sense escleses per a res. Ell té drets, no? És qui aporta la majoria de cèntims a casa, a veure qui guanya més, una infermera o un catedràtic d'institut. Ella s'ho va fer venir bé, per deixar caure amb la seva veueta. És verí pur, la Glòria. Mira, enguany he fet un racó del meu salari només i podem fer un viatget. Havia pensat un creuer, amb una cabina ben bonica i menjar a dojo. I diuen que hi ha diversió i ball cada dia. Ja saps que m'agrada la muntanya, Glòria. Ves que has pensat decidint sempre. Per què va ser tan babau d'acceptar des del primer dia que ella portés els comptes i ajudada per la seva pròpia mare, la d'ell, que dia, Joan, tu ja saps que tens la butxaca foradada i amb la Glòria tindreu sempre un racó perquè sap administrar. Sabia tenia raó totes dues i així va venir. Ell és un home raonable, no? Però d'això a controlar-li les despeses del metro, les del cafè es fa a migdia. D'aquí a decidir què es fa i què no es fa, hi ha un abisme. Enguany diu això del creuer perquè una amiga seva n'ha fet un i no para d'omplir-li el cap, amb unes meravelles que ja ho veuràs no s'assemblen res a la realitat. La gent per fardar ho exagera tot. És com quan et diuen, i no has vist tal pel·lícula? Ai, pobre, però sí és maquíssima. I vas a veure-la i resulta que és una merda. Que t'han enredat només per a dir jo tinc una cosa que tu no tens. Doncs la Glòria, quan ell va dir això de la muntanya, sense tallar-se un pèl, li va replicar. Però Joan, com vas fer un creuer per la muntanya? Ara que de muntanyes en veuràs, tantes com voldràs, perquè des del vaixell anem a 8 punts diferents i en tots es fan excursions, a muntanyes i tot.